Dashiell Hammett, James M. Ken, Ross McDonald, Margaret Miller, Sebastian Jefferson, Albert Conrad. A vos us ho sembla? El cor se'n parteix. Portem la rossa, encenguem un llum de peu. Palma de Geiger per empaparar-vos. Ets un tipus curiós. Com? La rossa es gratà l'orella, però té les palmes. Em temo que no fins ben tard. No. Sí, suposo que sí. És possible que no ho entengui. Els seus ulls negres eren encara plens d'escomesa. Me'n vaig, Polly, faig la meva via. Tornava a ploure de valents. L'home era canit. Jo vaig apagar els llums. Aquí, Marlowe. Com dimoni ho saps, això? I manquen 3 bales. Vaig fer que no amb el cap. No veig que tot això valgui $200. El Plymouth era enllà. El cigarret ballà una mica entre els llavis. El cotxe, doncs, va alçar les celles i continuar sonant ininterrompudament. Van matar un tipus ahir a la nit. Una porra, oi? A Eddie no li ha agradat gens sota els pantalons. Pasta? Per què? Però el Zodi era tan obstinat i apartant el whisky jo callava. Suïcidi? Rusty no era un pinta. Era a les Olindes amb un cadàver anomenat Larry Gobb. Què? Ja has acabat? Vaig deixar el vas i d'una embranzida salvatge vaig esquinçar tota la roba del llit. La clau de vidre, el carter sempre truca 2 vegades. La mort assenyala, amb la por al cos. Vaig tornar a tonar la tornada que taladejava. Però aquest cop cantant-la i de cop em vaig quedar clavat. No em vaig esperar, em vaig quedar allà on era, amb la porta de casa un pam de nas, sense moure ni un pèl del meu cos, i vaig deixar de sentir la pressió de la meva esquena, i llavors unes mans em van escorcollar, una fantasia força recurrent, però, suposo, si hagués estat allà, quan aquell nano estripava el sostre, si ho hagués vist i hagués tingut una arma, sí, home, però tampoc cal que t'hi accedeixis, d'acord? És agradable, fins i tot aquesta mena de vida. Estàs consejat, estàs atractiu i saludable. Però això què? El sol et farà sortir arrugues i molt aviat se't pelarà la pell. I no obstant, sabia que moltes dones el trobaven atractiu. En la seva cara allargada i els seus ulls grisos, frens i escrutadors, hi havia una mena de lletzó fosca i gris que les torbava. Feu-li lloc a l'olla, que aviat el peix gros serà pell. L'hauríeu pogut deixar desvalgut, sense ni un ral, a qualsevol ciutat del món, i podeu estar segurs que, a l'hora de la teca, mai no s'hauria quedat a l'escapça i sense bufar cullera. Es quedà ajagut una estona, aguantant la somorta llum reflectint el sostre, i llavors desitjar fumar-se un cigarret. Em vaig asseure amb una forta sensació que no s'acabava aquí, que n'hi havia de passar algunes. Llavors em va tornar tota la memòria. El cotxe aturant-se, jo obrint la porta, el llum encès, el tret, el forant al paranís. Ella em va somriure i va continuar cantant.